quasi licenciat en filosofia i màster en recursos humans, és funcionari, va ser alcalde del seu poble, Cimtorres, també ha sigut diputat provincial de la Diputació de Castelló i en aquests moments és director d'estratègia territorial turística de l'Agència Valenciana de Turisme de la Generalitat Valenciana. Comptem també amb el Fred Hernando, Freddy, que va ser pilotari, actualment és empresari i membre de la Selecció Valenciana de Pilota, amb la que va ser campió del món en dues ocasions i premiat en 1980 amb el guardó de millor esportista valencià. Actualment és copropietari de la seva empresa. Bé, quan vulgueu. Comencem per Josep i després acabem amb tu. Molt bé, Josep. Bueno, bon dia a tots i a totes i moltes gràcies per la invitació. Ens heu posat en l'apartat turisme, esports i ocis, me pareix perfecte. De fet, el nou avantprojecte de llei que tenim ara en marxa es diu Llei de Turisme, Oci i Hospitalitat. També hi ha qui defineix el turisme com el negoci de l'oci, tot i que també es fa molt de turisme de negocis, però fonamentalment la gent fa turisme buscant oci i buscant, també com alguns diuen, buscant el benestar o la felicitat. Josep Xies va escriure un llibre que es deia El negoci de la felicitat, definia així el turisme. I efectivament té molt de recerca de la felicitat, el turisme, i com ell deia, és una activitat que es consumeix amb un somriure. Tornaré sobre el somriure després, veureu per què. Però al fin i al cap el que un pretén quan fa turisme sobretot és pues, benestar. Benestar del turista, però també el turisme d'alguna forma té que aportar benestar a les comunitats receptores, als anfitrions. Partint d'ahir, tenim que tenir en compte que este negoci, per dir-ho d'alguna forma, és una activitat humana, una activitat econòmica, cultural, una activitat que desenvolupa en el territori. I a partir d'ahir és quan jo voldria argumentar per què programes dedicats al turisme, en el sentit molt ample que ara vos explicaré, haurien d'estar presents en la nova radiotelevisió valenciana. Per això vaig aportar 5 arguments, tenia 5 minuts, a veure si podia fer-ho cada un en un minut. Ja n'has consumit dos. N'he consumit dos, doncs ara tindré que fer molt més ràpids. Pues mira, bueno, arguments de caire econòmic, social, cultural, territorial, ètic i també d'identitaris. Comença pels arguments econòmics. En primer lloc, crec que la televisió pot tindre un paper molt important per a conscienciar a la ciutadania del nostre país de que el turisme és important, és un sector fonamental, suposa el 14% del producte interior brut i el 14% de l'ocupació aproximadament, no? Mireu, ja a la Comunitat Valenciana venen 25 milions de turistes, 167 milions de pernoctacions, 10.699 milions d'euros de despesa. Això és molt important, però el turisme tenim que entendre que aquest sector econòmic és cosa de tots, absolutament de tots, de la gent que es dedica directament al turisme, però també de la ciutadania, perquè tots els ciutadans som agents turístics de primera magnitud, o ho tenim que ser. Per tant, nosaltres anem a llançar ara una campanya d'hospitalitat en la que volem posar en valor la qualitat del servei i l'hospitalitat de la nostra gent, la mediterraneïtat, o sigui, fer honor a aquesta història nostra de viure al carrer, d'acollir diferents cultures, d'acollir a gent que pensa diferent, gent d'altres llocs. Per tant, la conscienciació de la gent que efectivament tots som agents turístics pensem que és molt important. Primer argument. Segon argument, la televisió pot contribuir molt també a fomentar el turisme en l'interior de la comunitat. D'aquests 25 milions de persones que vos he dit, 17 milions són nacionals i d'aquests pràcticament la meitat és gent del propi País Valencià que es maneja, que fa turisme dins del país. Per tant, que la nostra gent conega la nostra oferta turística, l'oferta del nostre territori i l'oferta de nous productes és fonamental també. És fonamental des del punt de vista econòmic, que és el que estic treballant ara, però després també veurem des d'un altre. És fonamental perquè nosaltres hem intentat, de la nova administració, que el model turístic no pot ser res completament nou, però que sí que tinguera un gir cap a un altre tipus de turisme. Sense oblidar-nos del turisme vacacional, del turisme de sol i playa, volem apostar molt i estem apostant per allò que és més autèntic nostre, per allò que ens identifica, per allò en el que no ens poden copiar. Nosaltres
com diu el secretari autonòmic moltes vegades, mai serem els millors en McDonald's, però sí que poden ser els millors en els nostres productes, com les oliveres milenàries del Maestrat, o la pedra en sec, o l'Albufera de València, o l'Horta, o les nostres festes. Les nostres festes, que per cert tenim un munt de festes declarades d'interès turístic, internacional, nacional, etc. Les nostres festes són els nostres grans events, no hem de buscar res més. Per tant, la nostra cultura, la nostra tradició, el nostre patrimoni, el nostre paisatge entès en el sentit més ample, paisatge natural, paisatge cultural construït per el paisanatge. A partir d'ahí, hem de construir els nous productes turístics. I aquests productes turístics que fonamentalment tenen un consum per part de la pròpia gent de la nostra comunitat valenciana. Per tant, fomentar això a través de la televisió valenciana, de la radiotelevisió valenciana, és fonamental. I entrem en un altre argument, que és el de acabar, en el territorial, que té a veure molt en això. La vertebració territorial que es pot fer a partir també de la televisió, a partir de la ràdio, amb aquests programes, és importantíssima. Un quart argument, i acaba ja en seguida, seria l'argument ètic, perquè també es poden transmetre ahir els valors d'un turisme ètic, sostenible, un turisme inclusiu, respectuós, responsable, perquè és pel que hem d'apostar. També mostrar quins són aquells llocs que estan adaptats per a persones amb diversitat funcional, aquells llocs per al turisme familiar. És fonamental el paper que pot fer la televisió en això. I per últim, acaba també en aquesta imatge que vos deia, identitària i reputacional. Si efectivament la comunitat valenciana necessita una remuntada reputacional cap a l'exterior, té que començar en aquesta remuntada reputacional des de l'interior. Convencem-nos que efectivament tenim potencialitat i que algunes coses que s'han fet en el passat no caben ara, ni des del punt de vista turístic ni des de cap altre punt de vista. I tot això que he dit jo crec que contribuiria molt a tindre, a ser conscients de la nostra identitat i també ser conscients que hi ha que canviar la imatge i també això contribuiria a una imatge reputacional diferent, tan important, tant per a les persones com per a les empreses com per als territoris. Moltes gràcies, Josep. Com vulguis, Freddy. Molt bé, bon dia. En primer lloc, agraït a la Fundació Nexeno que has comptat amb mi per aquestes xerrades. Basaré la meva intervenció curteta, en principi, com comentaves, en l'experiència pròpia, primer com a jugador de pilota professional i més tard com a gestor i empresari en el món de la pilota valenciana. Personalment jo crec que el principal objectiu que ha de tindre la televisió pública valenciana ha de ser la de contribuir a la normalització tant lingüística com cultural d'aquest país. Els continguts de la futura radiotelevisió valenciana han de donar una visió clara del que passa en el món, del que passa en l'Estat també, però sobretot del que passa en la nostra terra. Penso que ahir marquem nosaltres la diferència i és on podem nosaltres ser competitius de veritat. I han de fer una total llibertat d'informació. Penso que això és una cosa tan simple i a vegades tan complicat. Si tenim una televisió pública que parli de la nostra gent, en el nostre idioma, i ho faci amb orgull i amb el poder d'un poble que creu en el seu futur. Tenim un idioma, una cultura pròpia. Són líders en sectors importants, com comentava, turisme, etc. Tenim un esport propi i únic. Jo crec que hem de sentir-nos orgullosos de tot això i això hem de posar-ho en valor. Posarem valor tot això en un mitjà potent, com pot ser, com serà a punt, ens ha de donar la força i la confiança suficient per aconseguir els nostres objectius. Jo penso que això seria important i, a més, també jo penso que enaltir els nostres valors deu ser la tasca incansable que a mitjà i a llarg termini crearà una gran riquesa interna. Ja he vist jo parlar dos vegades quan he vingut, he arribat un poc tard, però ja parlàvem d'aquest tema, que s'han fet inversions i així no se creava riquesa. En el món de la pilota, que és on jo conec i on tinc les experiències, hi ha moltes famílies de jugadors, famílies de trinqueters, xutxes, marxadors, i després no diguem el tema d'artesanal. Se fan didals per a jugar al raspall, se fan guants, tenim pilotes de badana, tenim pilotes de baqueta. Com sabeu, les pilotes de baqueta és un art que passa de pares a fills i que són molt difícils de fer, i és un secret que van passant-los. De fet, com a anècdota, tenim la que vam portar una pilota de baqueta per una empresa xinesa i la vam portar i la vam tornar. Conforme la portaven, la tornarem perquè
I de les no la podem poder copiar, de les poques coses jo crec que s'han fet, no? I la tornarem dient això, impossible, no? Bueno, i així tenim els artesans i les famílies, no? Vull dir que poden crear una gran riquea interna, que això és algo molt, molt important, no? Bueno, també tinc que dir que sento una enveja sana, no? Cada vegada que vaig al País Basc, per exemple, no? Ells sí que han sabut donar suport i potenciar les seues tradicions a lo llarg del temps, i han aconseguit consolidar el seu esport i la seva cultura, creant esportistes que allí són herois. Jo penso que he tingut una gran oportunitat tots aquests anys de fer això de pilota, que foren herois de la nostra terra, i apenas són coneguts. És una llàstima, però això és la realitat, no? I ells fins i tot han traspassat fronteres, no s'han quedat ahí, sinó que han passat fronteres i avui en dia pilota basca està en tot el món. Nosaltres apenas podem sobreviure així, no? És molt trist, no? No cal dir que la ETB, pues, des del primer moment que es va obrir, pues, va apostar per una televisió, per unes partides de pilota, en aquest cas en directe, en hores de màxima audiència, i després en informatius, pues, també donaven complida informació diària del que passava. Això, pues, creava tota aquesta expectativa i creava, pues, tot el que parlaven, no? També, bueno, així, mentre, així, en canal, en aquest cas, punt 2, la pilota estava en el segon canal, la teníem en diferit, i no sols això, és que damunt tu venies d'informatius i perdó, d'informatius d'anuncis, de publicitat, i t'havien tallat, pues, a lo millor, pues, 2, 3, 4 xocs, que podíem estar parlant a lo millor de 15 o 20 minuts. O sigui, que tu eixies de publicitat i la partida havia canviat totalment, perquè bueno, era donar pilota per donar-la, no la valoraven, no? Això feia que molta gent, pues, se desconnectara i se passarà a altres canals, no? Això, què ha passat, no? Així ni tot, n'hi ha que dir que davant del maltractament de la informació, de que les audiències de la pilota eren molt altes. Molt altes, que llevant del futbol de primera divisió, moltes setmanes era el que més audiència tenia. Era curiós, però era d'aquesta manera. I això sabia cada setmana. També un altre tema per a comentar, que acaben de dir, bueno, que, bueno, els jugadors de pilota avui en dia són jugadors superprofessionals, no tenen res que envejar en les seues formes d'entrenar als esportistes de primera divisió de futbol, de tennis i de més. Entrenen 2, 3 i 4 hores diaris, i si no tenen un suport clar, se van avisar. Jo crec que en algun temps així perguérem un poquet al nord, se va perdre el camí, però que, bueno, avui tenim l'oportunitat de canviar i en un camí nou i sense vicis adquirits i metes molt clares. Jo penso que tenim l'obligació de convertir la ràdio i televisió pública en el principal mitjà de comunicació del nostre país i no podem fallar en les expectatives que sobretot hem posat la gran majoria dels valencians. Molt bé, moltes gràcies als dos. Obrim un torn de preguntes molt breu, si hi ha alguna pregunta. Gràcies. A la primera taula redona, Fretxin ha fet una intervenció molt, molt interessant i ha comentat una de les coses, una de les idees que ha llançat és que, diguem, per a la nova televisió el que demanava és que no tractaren a l'audiència com si fora tonta. Concretament ha posat l'exemple dels partits de pilota i ha dit no fa falta que cada vegada que arriben iguals a 30 expliquen que a 2 vol dir que estan a 2, això de fer el joc. Aleshores, la meva pregunta, en el teu cas, este cas a Freddy, com a persona que ha sigut jugador i, en definitiva, saps que compartim algunes de les preocupacions que n'hi ha, tu què creus que seria millor? Fer unes... que a l'hora de retransmetre la pilota se fora molt didàctic, encara que això impliqui que les transmissions estiguin mal fetes, en el sentit de que si t'han d'explicar el reglament del joc cada 2 minuts, no estàs retransmetent una partida, estàs fent una altra cosa. O pel contrari, creus que seria millor retransmetre per a entesos i que l'audiència, diguem, a poc vaig aprenent com funciona el joc per si mateixa? Home, i jo no crec que n'hi hagi que estar ahí matxacant pel que tu dius, perquè a vegades l'entès, el purista, pues, també dirà, collons. Però sí que donar algunes pincellades. Però sobretot, té que haver un programa més didàctic. Sí, que se passa, que tingui aquesta funció, és el que jo penso. Però en la partida de pilota, pues sí, donar-li alguna pinzelladeta, però no tampoc tan machacar tant, no? Però sí, que n'hi hagi un programa específic per això i que sigui didàctic, una part didàctica. Alguna pregunta més?
Gràcies, bon dia. Seré breu perquè ja això estem fora de temps. Temps de descompte. Sí, però bueno, una pregunta a cadascun dels nostres ponents. Hi ha una cosa que ha comentat el Josep Gisbert que m'ha semblat molt, molt interessant, no perquè sigui una novetat, sinó que jo crec que cal reforçar-la, i és el fet d'entendre l'audiovisual com una marca turística també, que tu pots exportar com a marca pròpia, no? El fet de, per exemple, segur que vos venen a la ment moltes pel·lícules que han estat vinculades a un territori i això ha sigut aprofitat per a fer marca turística i vendre-la arreu del món, no? Des del Senyor dels Anells, per exemple, amb Nova Zelanda, amb tantes altres. I en aquest sentit, volia preguntar-te, des del punt de vista de l'administració pública, si heu considerat o esteu considerant la possibilitat de com a Agència Valenciana de Turisme, d'invertir directament en algunes produccions audiovisuals que pogueren exportar la marca, pareix algo, vaig a dir, no vull imitar lo de la marca Espanya, però la marca València, diguem-ne, o marca País Valencià, arreu, no? I si hi ha previst aquest tipus de línia d'inversió o tota la inversió pública va canalitzada a través de l'Institut Valencià de Cinematografia, l'IVAC, i a través de l'Institut Valencià de Cultura. I en el cas de Freddy, no és exactament... és una pregunta a tu perquè com a persona vinculada al món de l'esport i una persona que segurament haurà pensat sobre el tractament de l'esport en els mitjans públics, no? En els mitjans audiovisuals. En aquest sentit, és obvi com a esport majoritari que una llàstima que al final el Cayetano Ros no ha pogut vindre, però és obvi que l'esport, diguem-ne, que genera més seguidors o genera més informació al voltant d'ell i per tant se'n parla més mediàticament des del futbol i altres, però m'agradaria saber tu com veus la distribució, els equilibris que se poden fer informativament per a, d'alguna forma, fer que no passara el que moltes vegades passa, i és que l'esport de primera divisió, el futbol de primera divisió, acapara més del 90% del temps dedicat als esports, i en canvi, efectivament, ja no només de la pilota, sinó altres esports que tenen molt de seguiment, doncs queden arraconats televisivament i costa molt trobar una visibilitat en els espais informatius, no? És a dir, és possible aquest equilibri? És a dir, tu apostaries perquè directament hi haguera una voluntat explícita de rebaixar el temps dedicat al futbol, per exemple, i ampliar per l'altre costat? Amb total, suposo que amb la pressió que això significaria també per dels equips de futbol, no? De primera divisió, per exemple, de voler tindre aquest espai televisiu, no? que sempre han tingut i que igual en una altra conjuntura no tindrien. Imagina que per als directius de la cadena aquesta pressió hauria ser forta també. No? Arrisquem ahir també? Intentem altres maneres de contar l'esport? Bé, el que tu dius sí que ens ho hem plantejat, no està en aquest moment definit, però sí que ho estem pensant a veure què podríem fer. Bueno, nosaltres, que com he dit abans, apostem molt per el que ens identifica, no? I hi ha elements, per exemple, que com anava ràpid i no tenia temps, de la nostra història, de la nostra cultura, del nostre passat, que ens identifica molt i que sí que d'alguna forma podria servir també com una mena de marca, no? De presentació del País Valencià arreu del món, no? I que fora també d'alguna forma pues, una marca turística que ens ajudarà a que vingueren més turistes. Nosaltres treballem productes, estem ara començant a treballar productes arrelats a la cultura i a la història pues, tan suggerents com per exemple pel que pugui ser el territori Borja, que anem a fer alguna cosa al voltant d'això, que el nom dels Borja està per tot, el tema del Grial, que també es pot donar, pensem que també té molt de recorregut des del punt de vista turístic. Abans s'ha parlat també d'una possible producció de Jaume I, jo crec que tot això al final sí que ens hem de posar tots un poc d'acord i fer alguna... Bueno, nosaltres tenim per suposat els vídeos que fem, els microxips, càpsules que fem de determinats productes turístics, però no és suficient, no? Tindríem que pensar a la millor en fer algun tipus de producció, alguna que efectivament ens presentar a la comunitat valenciana des d'aquest punt de vista de la nostra història, d'allò que ens identifica i que també qualsevol turista
ens identificara i que fos un reclam. I efectivament, tenim suficients elements. Sí que ho hem comentat, anem a parlar ara quan es posa en marxa l'Apunt i la nova Ràdio Televisió Valenciana, i a veure si d'alguna forma podem fer alguna producció també els productors valencians al voltant d'això. Però en aquest moment no te puc dir res més, sinó que simplement sí que és una cosa que estem parlant. Vale, jo també ràpidament. A veure, jo el que volia, és que no recordava el nom, Josep, donar un envit, no? Jo pense que penseu un poquet en la pilota a l'hora de turisme, pense que és un producte total, que no té competència i on anem podem vendre-la. Pense que això és total. De fet, alguna vegada sí que s'ha fet alguna coseta aquí, així en la Fira de València, fer una exhibició, però això ho podem fer arreu del món i marquem la diferència en quant a tot. Penso que és algo que essencial. Un dia a part, simplement, perquè ho tingueres en compte. I després, bueno, el futbol, vaja, això s'ho menja tot. La pilota jo penso que té un... sobretot, jo parlo de la pilota més, no? Té el problema de que és molt antiga, té un argot molt específic, els grans puristes, pues, bueno, ahí n'hi ha coses molt arrelades, no? El que no sap de pilota, preferís, a vegades passa d'ella, per què? Perquè no vol ficar la pata, de futbol saben tots, si que qualsevol nano preguntes qui està, igual, tots mundos enteres. La pilota és més complicada, pense que jo cara a la televisió havia de posar algun tècnic, persones que realment saberen de què va, no? Que no tingueren por a l'hora d'imposar i d'alguna manera que tingueren força per lluitar també cara al gran esport que és el futbol, no? I això, aquesta pelea és molt complicada, no? I si no n'hi ha, no n'hi ha unes bases clares, no? I un fundament clar, pues, la pilota i altres esports més minoritaris i més de la terra van estar més complicats de que se facin un espai ahir. Però sobretot jo penso que té que haver alguna persona que realment la conega des de dins, que siga persona autoritzada, que la pelee i que damunt sàpiga de quina manera pot entrar per arribar a la gent. No? Si no s'ha contestat, però bueno. Doncs, alguna qüestió més o tanquem ja la microxerrada? Bé, doncs, només em queda agrair-vos als dos la vostra presència i les vostres propostes de cara a la nova Radio Televisió Valenciana.